primer centre multidisciplinari d'arts marcials de la Selva. Fitel Network us ofereix aquesta notícia. L'Institut IES Rocagrossa de Lloret de Mar es converteix en el primer centre multidisciplinari d'arts marcials de la comarca de la Selva. Des del passat 1 d'octubre acull a les seves instal·lacions les activitats de l'escola Kintsugi Dojo, on es treballen fins a un total de 6 disciplines: Jiu-Jitsu, l'espasa japonesa i Aidutsu, Combat Jiu-Jitsu, Geken, Brazilian Jiu-Jitsu y Kenpo Karate. El objetivo sería formar personas, formar sobre todo en valores, que en alguna ocasión lo hemos comentado, y esperamos que de alguna manera pueda ser atractivo para toda persona, tanto para hombres como para mujeres como para niños. Tira para allá, tira la cadera para allá. Les classes les imparteixen uns educadors marcials amb llarga experiència professional. Tindran lloc cada dimecres i divendres de 5 a 2:15 del vespre i és apte per a tots els públics d'una franja d'edat que comprèn des dels 5 o 6 anys fins als 80. Fitel Network neix a Lloret de Mar el 2012 per estar al teu servei, amb un equip especialitzat i preparat per desafiar els reptes actuals i de futur. És per això que posem al teu abast una àmplia distribució de fibra òptica a tot Lloret de Mar i una oferta molt competitiva de telefonia mòbil, telefonia fixa i televisió. El nostre servei és immediat, fiable i proper. A Fitel Network retallem distàncies i acostem persones. Fitel Network. Sempre a prop teu.